que la geologia és un fet relacionat amb l'arquitectura tradicional, és de Cap de Creus i és del món, no? És patrimoni de tothom, això. El que passa que, bé, clar, el Cap de Creus no deixa que tenim un territori en què la geologia és molt evident. Llavors, dintre d'aquest paisatge, tenim una sèrie de masos escampats en diversos punts del territori i n'hem triat uns quants en funció del seu substrat geològic. El primer dels masos que avui ara veurem serà el mas de la Salzeda, que està dintre del domini, que podríem dir, de les roques de les Pissarres, de les roques metamòrfiques. El mas Alzeda passa com en molts masos del Cap de Creus, que està posat també donant una cantonada a la cara nord per protegir-se de la tramuntana, tot i que aquesta vall té una gran avantatge, que és una vall que justament les pròpies muntanyes estan fent com una muralla, per tant és un lloc realment molt bo per estar resguardat dels vents dominants. El que té també aquest edifici és que està posat de la banda nord, només veiem una planta, on prou feina és una planta, mentre que després, aprofitant el desnivell del terreny, l'edifici s'obre amb dues plantes cap a la cara sud. Una cosa molt habitual dels masos d'aquí, com que no eren masos molt grans, tot i que justament el d'aquesta vall sembla que tenia el luxe de tenir una pallissa i que tenia un terreny prou ample i pla com perquè pogués tenir cereals i encara no fos necessàriament dels més pobres, però sí que hi ha una característica, que és que les escales són exteriors. I aquí en queda molt poca cosa de l'escala, però en molts dels masos que hem visitat, aquesta escala exterior està sobre d'un arc de pedra, que aquí no sabem si havia sigut o no, perquè ja està tot molt caigut. Feia una petita terrassa i després hi havia la porta que ja directament entrava a l'habitatge. Perquè la part de baix, aquesta part que veiem mig enterrada, era només pel bestiar i d'alguna manera no hi havia aquesta comunicació entre el bestiar i l'habitatge, sinó que sempre amb l'accés extern. Això és bastant propi de cases no massa riques, és com tot molt més reduït i la manera de fer-ho i de fer-ho més econòmic era situant l'escala a l'exterior. És veritat que al final d'aquesta escala hi havia una eixida i segurament hi havia el forn de pa, perquè normalment en aquests edificis hi ha molt poca ceràmica, però com que el forn sempre ha de ser de peces d'argila, quan veus alguna part així tan treballada és que era el forn. Llavors aquí, el que també passa molt sovint als masos del Cap de Creus, és que aprofitant aquest desnivell i aprofitant aquest posar-se ben bé contra la muntanya, fa que l'accés a la planta de dalt, per la part de darrere, era pràcticament a peu pla. És a dir, com passarà més endavant quan anem al Mas Marès, que també a la part de darrere hi entres pràcticament a peu pla, mentre que a la banda sud et trobes que hi ha una planta més, que és la de sota. Aquí tenim la volta d'aresta, que és una volta molt típica en el Cap de Creus. Estan fetes en pedra, crec que amb pissarra, amb pissarra, que era més fàcil de col·locar sardinell, amb morter de calç i l'encofrat de canya, encanyissat per encofrar, que segurament havia d'estar aguantat amb elements de fusta. Hi ha alguna teoria que a vegades diu, però sembla que no està provada, que a vegades es feien emplenant de terra i després buidant, però això no sembla que tingui massa fonament. La qüestió és que l'avantatge d'aquestes voltes, per contra de la diferència de la de canó, és que aconsegueix tenir elements bastant alts. Al tenir 4 arcs, els elements més baixos queden només en les cantonades. Mentre si fos volta de canó, aquí tot ens baixaria i tindríem menys sensació d'espaialitat. Per això són unes voltes molt agradables. I són tan fortes que en la majoria de masos del Cap de Creus, que s'han enrunat, que han caigut la coberta, que els murs estan tots ja esllavissats per terra, les voltes es mantenen. Sé, d'alguna manera, la fonamentació de la casa. Jo crec, perquè com que aquestes cases sempre estaven posats en desnivell, estem parlant d'unes voltes que per un costat tenen el terreny i per l'altre l'espai obert. Si aquest element no fos estructuralment molt fort, seria molt fàcil que d'alguna manera la pròpia humitat, la pròpia aigua les llavissés. I crec que l'estabilitat d'aquests baixos també és el que dona la garantia de l'estabilitat de l'habitatge de dalt o de les condicions d'alguna manera de molt menys humitat, de molt més... El que sí que aquí, clar, veiem perfectament això que la pissarra es trenca en plans perquè té pissarrositat, perquè té aquesta foliació, i com aquests plans es veuen aquí gairebé que semblen com una fila de llibres, super ben posada, fent aquests arcs o fent aquestes pilones. Aquí tenim unes voltes de canó que són les que estan justament a sota de la casa que encara està mig en peus. Aquest forat d'aquí no és un esvoranc, per contra el que podria semblar no és un esvoranc a la volta, sinó és un forat fet
expressament, segurament, perquè aquí o hi havia la tina o per tirar el menjar en el bestiar, però és com una finestreta, no? Una comunicació entre el baix i el dalt. Mira, aquí tenim un exemple d'això que sempre diem, que és esquís, que és pissarra, que a vegades costa una mica de diferenciar, però aquí ho veiem molt bé, no? Veiem aquesta llosa, que si la toquem té una textura molt rugosa, és com una mena de granet, i en canvi al costat tenim aquestes de color més gris, que som incapaços de reconèixer a ull nu qualsevol gra mineral. Tenen una textura molt fina, molt satinada. Això seria la pissarra i aquesta seria l'esquist. L'ampit de llosa de pissarra i després aquesta pissarra que fa una mena de safates a la façana, això ho hem trobat a diferents cases del Cap de Creus. Ho hem preguntat i no sabem si era per posar entre les dues safates, posar un tauló de fusta i fer servir com una mena de cuina rebost exterior, que estigués a la fresca per refredar o per mantenir el formatge o per... I aquí és curiós perquè poques vegades ho he vist així, dos finestres seguides amb els dos que tinguin aquestes safates i clar, és molt útil que tinguis pissarra perquè te permet molt fàcilment tenir això molt còmode. I el que també es veu és que hi havia hagut morter, de calç, hi havia hagut després emblanquinat a sobre, però amb la pluja s'ha anat perdent tot, com havia sigut els interiors. Un altre fet destacat aquí del Mas de la Salzeda és la riera del Ginjoler. Bueno, en diem riera perquè aquí en algun moment hi passa aigua, però el que sí que sabem és que en algun moment n'hi passava molta, perquè si mirem els laterals del marge de la llera, veiem tot aquest dipòsit de terrassa fluvial, un dipòsit format a partir de tot el material que aquesta riera, en el moment que porta aigua, arrossega i va creant aquests dipòsits als seus marges. Tenir aquest gruix de material aportat pel riu ens fa pensar que en algun moment aquesta riera era prou cabalosa, tant com per formar aquests dipòsits, com per donar vida en aquest mas, i és que també es parla que aquí hi havia un molí, el molí de la Salzeda, que està perdut. Però és evident que aquesta zona antigament tenia molta més riquesa de la que té ara i que aquests rius tenien una importància cabdal per la supervivència d'aquests masos. Aquí estem, en primer lloc estem a Roses, llavors dintre d'aquest paisatge eminentment granític que tenim aquí al voltant, doncs hi ha aquest planell tan amable on hi ha el Mas Marès, que està construït amb roca del substrat de la zona, per tant, amb granit. Doncs aquests granits són roques plutòniques, és a dir, són roques que provenen d'un magma que es va refredar a l'interior de la Terra fa uns 300 milions d'anys. D'alguna manera estem veient un testimoni molt antic d'un procés geològic que va succeir a finals de l'era paleozoica. Llavors aquesta roca, diem granits, però aquestes roques, des del punt de vista geològic estrictament, no són ben bé granits, sinó que són una varietat, són un tipus de granitoide que es diu granodiorita, que està formada bàsicament per quars, per feldspat, i també hi ha un mineral que es diu la mica. Aleshores aquest granit quan es trenca forma aquests blocs tan rugosos, que són bastant heteromètrics, són bastant grollers, que això també determina llavors el tipus de parets, els tipus de construccions que després veurem. Una altra particularitat que té el granit és que es meteoritza, es fa malbé, es desgasta amb el pas del temps, amb la seva interacció amb la intempèrie, amb l'aigua, amb la humitat, i es disgrega. I la disgregació del granit forma una sorra que en diem el sauló, que és el típic sauló que trobem a les platges de molts llocs de la costa. Els homes i les dones que han treballat aquestes terres durant tantes generacions no han deixat de fer una tasca colossal en tema de retenció de sòl i en tema de creació de sòl, a través de les feixes, a través dels bancals, tots aquests murs de paret seca que d'alguna manera el que estan fent és una lluita ferotge per combatre l'erosió d'aquest espai. I per l'altra banda, amb l'objectiu de crear una mica de capa de sòl on es puguin arrelar aquestes poques plantes que viuen en aquest territori realment inhòspit i realment dur i únic. Doncs aquí el que sí que podem veure, a diferència de quan es construeixen els arcs en pissarra, que la pissarra, clar, és molt llisa, molt fina,
i permet fer els arcs de sardinell d'una manera molt neta. Quan tenim granit, el granit és molt dur, té la virtut que és molt dur, tot i que és després vulnerable, com ha explicat la Marta, a la intempèrie i pot acabar disgregant-se amb sauló, però en un primer moment és una pedra que és de molt mal treballar, és a dir, és dura i és grollera. Llavors, tots els elements arquitectònics fets amb granit transmeten aquesta duresa, però al mateix temps no tenen l'esveltesa ni la finor que pot tenir un arc fet de pissarra. Llavors es veuen aquests elements, igual que quan també veiem una roca de granit feta servir per fer una llinda o un brancal d'una finestra, també veurem que no té el treball que podria tenir un brancal fet de pedra calcària, que es pot treballar, que es pot deixar fi, que es pot deixar amb una forma molt més acurada. Podem entrar aquí? I podem entrar i veurem aquests elements, que són aquesta mena de safates, també barroeres, amb un forat, que si fos un podries dir per lligar-hi el matxo, però n'hi ha molts. N'hi ha aquí, n'hi ha a l'altra banda. Potser sí que era per lligar-hi el matxo, potser era per posar-hi un element de fusta. Jo no els havia vist abans, cap altra de les cases d'aquí ni d'altres llocs. I també és espectacular, les estructures aquestes són peces ceràmiques, no? Això sí que formes així, a vegades les hem trobat a diferents llocs, semblen quasi teules posades d'una manera especial. I aquí suposo que era per colomar, que era molt habitual, a la que es podia tenir algun espai per tenir el colomar, que no deixava de ser una cosa més de la subsistència del lloc. Com podeu veure, l'interior està revestit, com es feia pràcticament sempre. La zona d'habitar es revestia i s'encalava, i llavors hi va haver l'època que es va posar blauet per tot, amb la intenció de que, a més a més de que la calç desinfecta, el blauet acabava de ser un desinfectant més. Altres llocs. Bueno, no, és que aquí al costat també surten, Aquesta és una volta de canó i era bastant habitual fer-la fent servir canya, que normalment l'aguantaven en post de fusta, amb alguns elements de fusta, i la canya servia per aguantar sobretot que no caigués el morter, i llavors es feia la volta amb pedra, amb morter de calç, i ha quedat, curiosament, moltes vegades acaba caiguent el morter de calç i acaba caiguent la senyal aquesta de l'encofrat perdut, de l'encanyissat, i en aquesta volta es conserva tot. És molt bonica. Es conserva, és a dir, aquest és el marc del... A vegades es veuen exacte les línies on acabava una canya i començava l'altra. Pots veure una mica. I la canya és espectacular, és a dir, que encara... O els suports de les canyes, potser. Aquí, curiosament, també els morters van canviant. Aquest morter sembla que tingui molta més terra. Aquesta volta de canó el que se solia fer és quan volies fer un pas. El problema de la volta de canó és que té uns punts molt baixos i per fer els passos hauries de passar ajupit. Llavors el que es feien eren les llunetes. Un cop a l'arc baixa es dividia en un altre arc. És l'intersecció com de dos arcs. I això et permet un pas més còmode. Hi ha una altra volta just a flor de la roca, que això també és molt habitual aquí, que hi ha molt poca terra, i a la que feies una mica de fonament, intentaven també posar els masos ben fonamentats. I això són encara les marques del tall de la pedra? Del picat. Però aquí, clar, veiem bé el basament del granit, no? Com aquesta casa, com aquest mas està fonamentat damunt d'aquest substrat geològic directament, i després veiem aquestes parets que sí que ja són construïdes i veiem com tot està format de granit fins que arriba un moment que necessiten fer una volta i la geometria fa que utilitzin un altre tipus de roca, que en aquest cas són les pissarres. Llavors, diguéssim que passem de tenir unes parets de roca plutònica amb unes voltes de roca metamòrfica. Dit d'una manera geològica, també podríem dir que passem d'unes roques que tenen 300 milions d'anys a unes voltes on les roques tenen 550 milions d'anys. Com es reflexa la llum a dintre de les voltes i els arcs i en aquests gruixos de parets, que sempre és d'una manera molt matisada, molt delicada, i ara tenim aquesta obsessió perquè hi hagi molta llum, és com un enlluernament total, no? És una volta que ja no és de pedra. Aquesta volta és de rajol. A les voltes de rajol normalment també la geometria era molt diferent. En lloc de ser voltes de canó, moltes de les voltes de rajol, que vol dir que estan fetes amb la peça prima de ceràmica cuita i per tant el gruix d'una volta de pedra pot arribar en alguns punts a tenir 1 metre, mentre això normalment al final són 2 o 3 capes
i en el lloc més prim pot arribar a tenir 10 centímetres escassament, o 8 centímetres. Llavors, és una manera molt fàcil de construir sostres, però que aquí al Cap de Creus se'n troben molt poques, perquè de la mateixa manera que deia la Marta, que aquí hi ha molt poca terra, que tot és roca, tot és pedra, les primeres voltes arriben quan hi ha el transport fàcil, és a dir, al segle XX, quan ja és relativament, o poder finals del XIX, quan és relativament senzill portar rajol cuit en una altra zona. I la forma, en lloc de ser de volta de canó, si us fixeu, és el que diguem volta de tartana, que és un arc de 3 punts. Un arc gran al mig i uns arcs petits als costats, que són els que porten les empentes en els murs. Poder aquí era simplement el corral, el pati tancat, el pati clos, que la majoria de masos del Cap de Creus també tenen, no? Un espai exterior, emmurallat, tancat, que era una zona controlada dels animals, que en alguns llocs inclús era per protegir-los dels llops. Allà dalt hi ha un matxembrat, no?, de rajola, granit i algun fragment també de pissarra, però bàsicament... Trossos de teula. Sí. Espectacular. Sí, amb aquest rebussat, no? Tenim aquí la base del granit, llavors aquí tenim aquesta llosa de pissarra que fa com la base del forn, no? Ara que té molts grans. El Cap de Creus és un espai que ha passat per un gran metamorfisme. Aleshores, els granits també es metamorfitzen. I llavors hi ha sectors on els granits presenten aquest grau de metamorfisme. Llavors ja no parlaríem tant de granits, sinó gairebé això ja seria un gneix. Aleshores, els granits agafen aquesta neoformació que no acaba, seria, per dir una paraulota molt geològica, seria un granit gneissificat. És a dir, que ha passat aquest grau de metamorfisme. Quina gràcia té a l'hora de construir aquest procés geològic? Doncs que aquí tens una superfície molt rugosa i aquí ja hi ha cert grau de metamorfisme, ja hi ha hagut certa reorientació mineral i ja tenim una cosa molt més semblant a una llosa. Aleshores tenim una propietat que a l'hora de construir és molt més fàcil o molt més amable, molt més adient que no aquest bloc de granit tan pur. I jo penso que aquí ells haurien tenir els seus elements, les seves roques, i haurien dir, aquesta ens serveix per aquí i aquesta ens serveix per aquí. I que segur que feien la seva tria, no? De dir, aquesta la deixaré per als graons, que té aquesta superfície molt més plana. De fet, si ara ens anessim a mirar els menhirs, que hi ha escampats per aquesta zona, que aquí, justament aquí al costat del Mas Marès n'hi ha moltíssims, hi ha tota la ruta megalítica de Roses, plena de dòlmens i menhirs. Els dòlmens i menhirs no estan fets de granit, sinó que estan fets d'aquest. Vull dir que no només ho sabien els senyors que feien masos aquí a l'època medieval o poder més tard, sinó que a nivell neolític. A nivell neolític ja sabien les funcions que tenia un esquist, una pissarra, un granit o un granit gneissificat, sense saber res de metamorfisme, sense saber res de roques. Doncs les persones que vivien en aquesta terra des de fa temps tenien molt clar per què servia cada roca. Per nosaltres sovint és pedra, i com si tota la pedra fos igual. Pedra pedrusca. És molt singular que en un mas hi tinguem pou, i encara és més singular que en tinguem dos. I encara és més singular que un d'aquests dos tingui aquest abeurador tan fantàstic. I és que realment el Mas Marès és una miqueta una illa a dintre del Cap de Creus. El Cap de Creus, des del punt de vista hidrogeològic, és molt pobre. Hi plou poc, ja no només per la sequera dels darrers anys, que encara hi plou menys, però tradicionalment és un clima mediterrani en el que les pluges no superen, estan entre de l'ordre de 500, 600, 700 mil·límetres l'any. A més, tenim un sistema d'aigües subterrànies, un sistema d'aqüífers pobre, és a dir, l'aigua de pluja, quan arriba, s'infiltra a través de les esquerdes i aquesta aigua s'acumula a molta profunditat, i això és clar, en les èpoques que es construïen aquests pous no hi havia ni els diners ni la tecnologia suficient com per poder fer molts pous a molta profunditat. Aleshores, els pocs que trobem solen ser pous que no superen els 5-6 metres i el nivell de l'aigua aquí sol estar a uns 2-3 metres de profunditat. En aquest cas d'aquí, a la resta del Cap de Creus, l'aigua estaria a molta més profunditat i seria completament impossible d'arribar-hi. De tota manera, si aquí tenim aquest mas, i aquí tenim aquests dos pous, i aquí tenim aquest planell, justament és pel que dèiem al principi, és perquè estem en una zona que és aquesta fondalada on s'acumulen
tots els dipòsits, tots els pedregalls, totes les zones erosionades de la muntanya, que aquí creen aquests dipòsits que en diem quaternaris, que en diem dipòsits molt recents, dipòsits de materials que han arribat i en els que, d'alguna manera, quan plou, tenen certa porositat que permet emmagatzemar una mica d'aigua que ens acaba oferint una zona molt més verda, una zona on hi poden viure aquests plataners i on poden coexistir un mas amb l'entitat que hauria de tenir aquest mas i amb aquests dos pous. Aquí hi ha aquests murs també de pedra seca i aquella porta. Jo volia anar a veure aquella porta. Potser era l'entrada al mas, per un camí que venia de Roses. Mira, el camí aquest. Sí, clar, ara hi ha aquest corriol, però també és veritat que és una zona molt i molt plana. Excepcionalment, és una superfície excepcionalment gran, plana al Cap de Creus. Però ens l'hem d'imaginar que això estava completament conreat. Aquí segurament jo és el que crec. Aquí hi havia cereal. Segurament. No tenien un forn de pa, perquè sí. Clar. No, i no tenien pallisses, com aquesta que està aquí, la que hem vist abans, que en el Cap de Creus també són bastant excepcionals les pallisses com a edificis aïllats. Clar, i a més, mira que espectacular. O sigui, el mur per l'altra banda són 2,5 metres. I des d'aquí, en canvi, és a dir, que és una barrera quan arribes des d'allà, i en canvi aquí tens tota la vista. Ara arribarem al Mas de la Torre, que com molts dels masos que hem dit, està també la banda més freda, la banda nord i més esventada, està arran de terra. I aquí encara podem veure que hi havia sigut el Mas Marès, però que va ser derruïda, una torre. La torre dels masos dels Cap de Creus sempre era per defensar-se contra els pirates i els corsaris. Aquí a Mas la Torre tornem a trobar una paret bastant rugosa i molt heterogènia, de molts colors diferents, que gairebé és una síntesi del Cap de Creus, no? Mirant les parets de les cases, mirant les parets dels masos, de les barraques, ens podem fer una idea de com és la geologia del lloc. I en aquesta paret en concret destaquen molt aquests blocs blancs, tan purs, que semblen gairebé de color neu, molt durs, molt compactes, i aquests blocs corresponen a quars, són quarsites. Aleshores dius, què hi fa aquesta quarsita aquí? Doncs és que resulta que al mig d'aquest Cap de Creus, d'aquest cap sortint format de pissarres i format de granits, de tant en tant apareixen unes fantàstiques vetes de quars que la podem veure perfectament aquí darrere, com caraneja la muntanya. El quars és una roca molt dura, molt resistent, que es trenca en blocs molt angulars. Com que és molt resistent davant de l'erosió, crea uns ressalts que formen com una mena de crestes, com les que podem veure arreu. Mas la Torre és un mas una mica excepcional perquè realment hi ha molts blocs de quars que formen aquestes parets, però és que ja hem vist que aquí just a sobre del planell del Mas la Torre hi ha aquesta fantàstica veta de quars. Hi ha qui diu que les feixes del Cap de Creus, els quilòmetres i quilòmetres dels murs de paret seca, estan bàsicament fetes d'unes roques molt fosques, d'un gris molt intens, que són els esquistos, són les pissarres, que donen aquestes coloracions tan homogènies, i en aquests murs, de tant en tant, trobem com un punt de llum, que són aquests blocs de quars que estan com estratègicament disposats en aquestes parets i que sembla que poden ajudar, o ajudaven, a la gent que passava pel vespre per aquests camins a seguir els seus itineraris, com si fossin cuques de llum a la nit. Aquí també veiem arcs on hi ha una proporció molt alta de quars. A vegades, entre aquestes roques blanques se'ns colen algunes altres roques també blanques, però que no són quars, sinó que són marbre. Llavors, per diferenciar un marbre d'un quars, tenim dues maneres de fer-ho. Una seria sabent quin és el més dur. El quars, en aquest cas, no seríem capaços de ratllar-lo amb un ferro, amb una navalla, no seríem capaços de ratllar-lo, però en aquest cas el quars sí que ens ratllaria la nostra navalla. En canvi, el marbre és una roca molt més tova, encara que sigui del mateix color i ens puguem confondre, és una roca molt més tova que amb una navalla de seguida el ratllaríem.
No utilitzarem una navalla, sinó que utilitzarem un altre mètode ara per saber què és quars i què és marbre. I és l'àcid clorhídric. L'àcid clorhídric, amb el quars, com que és un òxid de sílice, no bullirà, no farà efervescència. En canvi, el marbre, com que és una roca calcària formada de carbonat de calci, doncs aquesta sí que bullirà quan li tirem l'àcid clorhídric. Anem a fer la prova de l'àcid clorhídric. Aleshores, li tiro aquí i no fa res. És com si li tirés aigua. No ha fet res, no bull gens. En canvi, vaig a tirar una miqueta d'àcid clorhídric, que està diluït a l'11%, en aquest trosset d'aquí per saber si és marbre o és quars. I veiem que fa una efervescència molt evident. Per tant, aquí tenim la prova de que aquest és un marbre i que aquest és un quars. Aquí una mica el que sorprèn és que de cop trobem una formació de portes i finestres molt diferent del que estem acostumats a veure al Cap de Creus. I la pregunta és, ostres, d'on t'ha sortit això, no? Perquè normalment al Cap de Creus no veiem els brancals en pedra treballada, sinó que solen ser posades pedres tal com venen, posades a sardinell o posades com a lloses. Aquesta pedra no la podem identificar en cap de les litologies del Cap de Creus. No és ni una pissarra, ni és un gneix, ni és tan sols les sorrenques que podien trobar al Port de la Selva. Això és una roca sedimentària, en concret això seria un gres calcari, és a dir, és una roca formada per un sediment molt fi unit per un ciment calcari i és una pedra forana, no és d'aquí. Llavors hi ha altres pedres que ens podrien enganyar perquè podríem pensar que sí que són d'aquí, com són aquestes fantàstiques lloses de pissarra, que tot i ser pissarra, segurament aquesta pissarra exportada no és pissarra del Cap de Creus, sinó que és una pissarra que poder ve d'algun altre indret. Però, en tot cas, no és una pissarra d'aquí. El que indica, sobretot, és que probablement la formació d'aquestes finestres, i evidentment encara més aquesta mena d'era, és molt moderna, és a dir, és molt actual, és molt pròxima en el nostre temps, on és molt més fàcil el transport de pedres, que possiblement... llavors compres i vingui d'on vingui, no? No sabem, no podem datar les finestres i portes, i també és veritat que hi va haver, en l'antiguitat hi va haver comerç, però també pot denotar en un moment donat que sigui una casa d'un estatus superior que es va permetre el luxe de comprar pedra forània. Però el més habitual amb l'arquitectura tradicional és que els recursos vinguin relativament de prop, i no és el cas d'aquesta torre del Sastre. Mira, aquí la veritat és que ha sigut una sorpresa, perquè l'última vegada que havíem vingut aquí hi havia el mur encara. Això és les restes del mas romà, que sembla ser que és un mas relativament modern, del 1800 i pico. Clar, destaca perquè al Cap de Creus estem tan acostumats a tenir masos grisos, masos foscos, o a tenir aquests masos rugosos de granit, i de cop i volta aquí teníem el que havia de ser una construcció blanca, pura, que havia de ser un lloc realment preciós. La roca calcària, el marbre en aquest cas, té la capacitat de dissoldre's amb l'aigua de pluja. Aquesta dissolució crea cavitats, i aquestes cavitats són llocs preferents per on pot circular l'aigua, fa el que se'n diu un relleu càrstic. Aquesta font és un exemple molt clar d'aquest tipus de fenomen, és a dir, d'aquest tipus de forats per on pot circular l'aigua, i quan aquesta aigua arriba a la cota topogràfica, arriba a la superfície, doncs dona lloc a una font. Aquestes fonts eren molt preuades al Cap de Creus. Hi ha diverses fonts repartides arreu del territori, hi ha les que estan a dins del massís, però llavors hi ha les que estan a la zona de platja. I aquestes fonts eren molt conegudes pels pescadors i per la gent que transitava per aquestes contrades. La major part d'aquestes fonts que no brollen, i és una pena. I aquest és un dels efectes pels quals aquestes fonts a vegades es perden, perquè es queden totalment aquí enderrocades, queden aquí solcades per aquest mur que ha caigut. Aquí a la Cala Lledó, a més i més, hi conflueixen moltes coses. Tenim la font, tenim el mar romà, de les restes del mar romà del que queda, però tenim unes pedreres de marbre que segurament són molt, molt antigues, que possiblement ja s'explotaven en època romana i segurament sí que s'explotaven, hi ha dades que s'explotaven en època medieval. El marbre que s'extreia d'aquí s'exportava en barca a través d'uns embarcadors que hi havia just a Cala Lledó. És a dir, que baixaven des d'aquí dalt fins a baix. I com un sistema de vagonetes i baixaven per aquí, sí.
És que el desnivell és molt considerable. Però clar, és molt eficaç perquè pots fer-ho Clar. per barca, és molt més fàcil sí. fer-ho per mar que no per terra. Clar. Hi ha una mica... Home, brut... No, amb l'escala. És brutal. Que és Amb maco i l'escala. blanc, clar, tot el Cap de Creus és ple de Amb coses l'escala- així negres i aquí blanc. No. Aquest és un recorregut. És molt maco. És l'erosió del mar. I les vetes aquestes, no? Que està tot el marbre grises. blanc, i aquestes vetes grises no deixen de ser impureses. Clar. Aquestes impureses són les que són molt boniques, però no deixen de ser que creen que aquest marbre llavors tingui poca qualitat. Clar. I que es trenqui també, I poder que per sigui les tan pròpies trencadís. impureses. Sí, totes Bueno, que aquestes aquí aigües És com que l'aire Del mar, segurament el vent. És que, uau, el vas quin quemant, espectacle. eh? I aquí veiem la pedrera vella, la pedrera antiga, és a dir, la primera pedrera és ja. aquesta. Des de Amb la els punta blocs també aquests. és Des de la punta fins aquí. Que de fet, el Cap de Creus, tota la morfologia costanera, sempre, tot i que sigui molt rocallosa, és molt contínua. I de cop i volta no tenim blocs caiguts, com tenim a altres punts de la costa, que I tens aquí? tot de blocs que cauen. No? Aquí els penya-segats cauen molt a plom. En canvi, de cop i volta aquí tenim un lloc completament caòtic, ple de grans blocs de roca. I és que aquests grans blocs de roca no deixen Venien de ser d'allà. voladures de l'antiga pedrera que feien doncs, per desprendre aquests trossos de marbre. O sigui, no és un relleu natural aquest, és completament antropitzat.